ver, que m'han agarrat i entre quatre no me deixaven. Gallata número 15, Ezequiel. Esta gallata que du en el seu estandarte la màquina número 2. La màquina número 2 de tren. Así está. Así el meu amic Miguel no sé què vol dir-me. Miguel, què passa? Esto está muy bien. Ay, pobre, l'entra confeti a la boca. A veure, Miguel. Lo único que pasa es que tanta gente aquí... Probar, porque esta experiencia yo creo que va a ser única. Yo creo que va a ser única. A ver, Elizabeth. Elizabeth. La presidenta de la gallata. ¿Sí? La primera presidenta, creo. Elizabeth. No, la pasé la primera presidenta para 25 años. Ahora no, ahora, bueno, pero no han hagut moltes tampoc. No han hagut 3 o 4, pensé. ¿Y cómo va? ¿Cómo va les festes? Fenomenal. Una miqueta cansada, pero bueno, ya se sabe. Pero anem a rodar y perfecte. Y esta batalla multicolor, ¿cómo va? Pues va, pues ve, plena de confeti per tots els costats, però bueno, molt bé, molt divertida i molt bé. I així que és com si ho estan passant. Crec que no us veig quasi, però crec que bé. I els grans? Jo crec que millor. Sí? Millor, jo crec que sí. Pues que vagi molt bé, Elisabet. Vinga, moltes gràcies. Vinga, enhorabona. Però està gaudint, no està... No té... no... Nada de miedo, nada. Quants anys Jaume de Castillo? De Castillo, repetim, en directe. Quan són ara les 5 i 25 de la vespre? De 2 anys. Bueno, pareix que s'ha perdut una xiqueta. Por favor, que atenen aquí a Melofonía. Estarà per ahir amagada baix d'alguna muntonada de confeti. Por favor. Bueno, és que n'hi ha moltíssima gent. La veritat que n'hi ha un públic que està així tractant d'aguantar. Vaig a veure si m'arrime. Vaig a llevar-li el confeti al micròfono lo primer,